és molt important doncs, el canvi que hi ha hagut a l'hora d'arbitrar si ens anem 50 o 30 anys enrere respecte a l'actualitat. No? Abans teníem doncs, àrbitres potser amb menys qualitats tècniques, però sí que necessitaven un altre tipus de valors o de... havien de crear una sèrie de situacions per poder controlar uns partits que moltes vegades hi havia una pressió doncs, completament desmesurada, inclús moltes vegades corrien ells mateixos perill. No? Això ha canviat moltíssim. El bàsquet doncs, s'ha anat civilitzant i ara l'àrbitre doncs, està agafant un paper més, especialment en els partits de formació d'educador. Passem amb un rol molt més didàctic i no tan autoritari com el que podia ser uns anys enrere. No? I això per mi és el que significa ser un referent dins el terreny de joc, doncs, poder ser capaç de transmetre uns valors, de també poder-se comunicar. Doncs bé, jo vaig començar com a jugador, de fet des dels 6 anys vaig estar jugant a bàsquet, vaig entrar en un club després, el Roser, i dins d'aquest club doncs, vaig començar a ajudar en tasques com a auxiliar de taula, doncs, fent l'acte dels partits, ajudant també amb algun company meu a portar estadística dels equips d'iniciació. Vaig donar el pas de fer el curs d'àrbitre i la primera classe recordo que estava aquí al costat doncs, rebent la primera classe i em van dir doncs, que faltava un àrbitre per dissabte al matí i vaig anar a l'endemà doncs, a xiular el meu primer partit i des de llavors, que això era el 2005, doncs, fins ara i molt content de la decisió presa. A nivell doncs, de poder trobar-te amb els teus amics, de poder-te trobar amb la teva família, doncs és una cosa que es fa bastant complicat ja des dels inicis. No? Recordo quan tenia 15 anys, que era... Avui sortim aquesta nit i no, és que jo no puc perquè demà a les 9 he de xiular un partit. No? Diumenge anem de calçotada? Bueno, tothom va de calçotada i jo no vaig de calçotada. No? I amb tants altres factors doncs és una cosa que amb el pas dels anys doncs, sí que és una cosa de les que pesa, no? de com a factor negatiu. Després, un altre factor que també es fa complicat, especialment als inicis de l'arbitratge, és el fet d'estar tan sol. El fet d'anar viatjant per diferents ciutats, per diferents països, doncs, vulguis que no et fa conèixer doncs, moltes realitats diferents. A nivell més territorial, doncs, podríem parlar exactament del mateix, perquè al final aquí al Comitè Català som quasi 1.700 persones, entre àrbitres i auxiliars de taula. Estem parlant que ens estem movent amb unes xifres de més de 2.000 partits per setmana. Més enllà d'això, evidentment, doncs, hi ha altres factors. Per exemple, jo quan vaig començar a arbitrar una persona bastant introvertida i bastant tímid, i el fet d'arbitrar doncs, em va donar doncs, una sèrie d'habilitats a l'hora de parlar en públic, a l'hora de també inclús relacionar-me, doncs, va ser algo que em va ajudar. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra.